sessió. Que sia de manifest que avui, dia 1 de novembre de 1617, ens trobem aquí, a Sant Feliu Sasserra, per tal de jutjar a Caterina Mora, filla de Josep i Esperança Mora, camperols, acusada de bruixeria. Tots coneixeu la fi de les culpables, la forca. Però abans, permeteu-me que us exposi que Caterina Mora, filla d'aquest poble, ha estat capturada fa uns moments enmig d'un acte conduït pel diable, en el qual totes les dones s'unten amb ungüents i fan culte al bo, que no és altre que el mateix Satanàs. Quina altra prova més explícita necessiteu per demostrar la seva culpabilitat? Cap! Però, perseguint les lleis de la legalitat vigent, donarem pas als testimonis davant dels quals l'acusada té dret a defensar-se. Senyor Batlle, amb el seu permís, donarem pas al primer testimoni. Us escoltem. Senyors, senyores, tot el que s'ha dit avui aquí és molt clar. Tots els testimonis aquí presents han donat proves honestes suficients per acusar Caterina Mora de bruixeria. Però no hem d'oblidar les altres marques que assenyalen aquestes desgraciades des del dia que venen al món. Tots sabeu que el diable marca els seus amb unes marques invisibles a l'ull humà. Però, gràcies a l'aigua beneïda, l'esperem ben present. Ho veieu? La marca és molt clara. Mitja lluna, la marca del diable. Silenci! No hi ha res més. Silenci! La meva mare se la tenia. Doncs si no hi ha res a dir, procedim amb la tortura. Bé, Caterina, ara només ens falta la teva confessió. Et faré una pregunta molt senzilla. Caterina Mora, ets bruixa? No, senyor. Mentidera! Silenci! Silenci! Utsi, endavant! T'ho tornaré a repetir perquè potser no m'ha sentit bé. Caterina Mora, ets bruixa? M'havia sentit perfectament, senyor. No ho soc. Mentidera! Silenci, sisplau! Silenci! Veiem que ets una mossa molt atrevida. Més fort, Utsi, que no m'has sentit! Caterina Mora, ets bruixa? No, senyor, no ho soc. Silenci! Silenci! Més fort, Utsi, que no m'has sentit! Caterina Mora, ets bruixa? No, senyor. No ho soc. Silenci! Utsi, més fort! Caterina Mora, ets bruixa? No! Silenci, sisplau! Senyor, crec que ens estem sobrepassant amb la tortura. Faci favor de callar! Caterina Mora, per última vegada, ets bruixa! Que s'aturi el mort! No puc més. Deixeu-me que us digui que això no és just. Per què tothom calla? Ningú és capaç d'alçar-se i dir que això que feu és una salvatjada. Però és que potser a vosaltres us agradaria sentir aquest dolor. Voleu sentir les corretges contra les vostres carns, tibades de tal manera que no us deixin ni respirar. O bé voleu sentir com els vostres ossos es desencaixen amb el so de les cadenes estirades pel jutge. Us puc assegurar que si voleu dolor, aquest és el més que podríeu sentir mai. Ramon,
Per què no diu res? Saps que sóc innocent. Tan covard ets que no goses fer callar el teu pare i treure'm d'aquí. I vos, mare, per què calleu? No vull que us facin mal, us disculpo, però us necessito més que mai. Aixequeu-vos i abraceu-me, amb això en tindria ben prou. I vosaltres, què és el que voleu sentir? Que sóc bruixa? Digue'm que digui, sé quin és el meu fill. Però tindreu el que voleu. Em rendeix. No sóc prou forta. I sento massa ràbia de mi mateixa per no poder lluitar contra tots vosaltres i dir-vos que només sóc una dona de 25 anys. Massa jove per patir, però prou gran per saber que tothom hauria de poder viure la seva vida amb dignitat i respecte. No obstant, voleu que digui la vostra veritat. Les males llengües estaran contentes. Tindran la seva dosi d'espectacle a partir de les meves paraules. Torno al lloc on m'heu col·locat. No he fet res, sóc culpable. Però quan està perdut, escolteu-me, que parlaré. Per última vegada, Caterina bona! Ets bruixa! Sí, ho soc. Per què? Silenci, sisplau! Caterina mor, confessada bruixa davant l'excel·lentíssim poble de Sant Feliu Sasserra, ets condemnada a mort i seràs penjada al Serrat de les Forques. Prego a tot el poble que ens acompanyi fins al Serrat. Es tanca la sessió. El Senyor Todopoderós, amb la seva misericòrdia infinita i perdoni, que ell que ens mana perdonar els nostres enemics, ens perdoni i salvi el Pare. Eve la força i no